Al carrer de Lepant, just abans d'arribar a la plaça d'Alfons X, trobem un establiment que ben podria ser de mitjans del segle passat. A banda de bar, és també el local social d'un club de petanca de la zona. Per qüestions com aquesta, és una de les dues bodegues que l'Ajuntament està estudiant protegir a Horta-Guinardó. Es la esencia de un barrio, ¿sabes? No es un bar normal y corriente, que hay muchos por Barcelona. Es algo que ya se está perdiendo, entonces es mantenerlo tal cual. Durant un any, tant el bar Bodega Lepanto com la bodega Massana a Horta tenen suspeses les llicències i permisos d'obres mentre no es decideix si finalment obtenen la protecció. També s'ha de fer un pla urbanístic que inclogui les condicions de conservació i manteniment dels comerços. Per als propietaris dels locals també seria interessant que s'especifiquessin una sèrie d'ajudes. Seria bo agafar i mirar que s'hi pot veure unes subvencions, ja que són catalogades com a històriques, que es donin subvencions per poder mantenir-les com estan i mirar de poder canviar quatre coses per millorar-les encara al client. En espera de veure com es concreta, els propietaris veuen amb bons ulls la iniciativa, sobretot perquè assegura que els locals que estan de lloguer no cauran en mans de les grans franquícies.